Estava poc després agafant dues mans i arriba tot moment de començar el treball. Remena, remena, nena, remena, remena, nena. No reposis ni un moment, si remenes força estona, la barreja et surt més bona i el client deixa content. I a la noia engrescat ensenya tot dient remena, remena, nena, remena, remena, nena. No reposis ni un moment, si remenes força estona, la barreja surt més bona i el client deixa content. Bona, la barreja surt més bona i el client deixa escoltar.